Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 2 minuts de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! L'últim programa Vinga. De la dècada, eh? He preparat un verset, Magí. Sí? M'he preparat un verset. Hòstia. Has preparat un verset? He preparat un verset i, i diu així. Ja fa olor de vacances i torrons, de comprar regals caríssims gràcies a les vostres donacions. El 2020 és a l'horitzó, aquest any hem vist poc joc de posició, però si gires la classificació, veus l'Espanyol campió. El Camp Nou és ple de turistes, el més que un club s'ha mort, però si per algú hem de lluita fort, Magí, és per fer fora els putos feixistes. Hem farcit de bons programes al Sarró, litres de rialles hem posat al porró. Poquets retrets se'ns poden fer, però sempre hi ha algun imbècil donant la seva opinió. El Manel i l'Enric emboliquen regals, el Magí i el Joel juguen amb la neu. Escolti'm, senyor Bartomeu, amb cap querella ens destruireu. És un plaer presentar La Sotana. Ja ho veieu, sóc un virtuós, que comenci el programa una hora que voldríeu que fossin dos. Dos! La Sotana. Bravo! El programa preferit. Bravo. Del teu hagués programa hagut, preferit. Haguessis hagut de pujar a la cadira. També, doncs, o sigui, no t'ha estat bé. No, cony, però normalment ah, però es, fa, es fa pujant la cadira. Vale. Bartomeu i neu no rima, tio. Sí, prou. Perquè en català hi ha 9 vocals. En sèrio, és veritat, no rima. Ja, però i l'amistat, també. És veritat. No, m'ha agradat molt, jo ja l'havia llegit aquesta tarda. M'ha agradat, eh? M'ha agradat molt, sí, sí. Te la deixo fer la i una hora, si t'agradaria que fossin dues. Sí, però no. A part d'això, a part d'això... A part d'això... De veritat, eh? Pues no sé quants anys, 17 anys, així. Va, és l'últim dia del programa, eh? Us proposo un joc, veiem com surt, segur que malament, aquestes coses que intentem sempre improvisar amb hora i mitja. Si algú funciona... No acostuma... Llavors, és una cosa que és com si fos la carta als Reis. Sí, sí, sí. Vale, la carta als Reis, els vostres desitjos, i jo us vaig dient més o menys les següents àrees i vosaltres em dieu què desitjaríeu o què demanaríeu que passés en aquella àrea. La carta als Reis. La carta als Reis. La carta als Reis. Del que jo us digui. Mm. D'acord? Joel, d'acord? Sí! Vinga. Magí, començo per tu, que ets l'únic que tu has preparat, segur. Amb el tiquet del restaurant de la Xina, d'on hem anat. Bon restaurant, al bar. Xinesa, vols dir? Xinesa. D'ètnia asiàtica. Asiàtica. Persona, persona. Al final és una persona. No està clar, no està, no està demostrat, de totes maneres. No està demostrat. No està demostrat que els xinos siguin persones. A nivell esportiu, què demanaries a carta als Reis, a nivell esportiu? A nivell deportiu, em preguntes, l'únic que fa il·lusió ja és la Champions, no? Aquestes alçades, o si no, un derrota estrepitosa a tot arreu. O Champions... O tot o res. No, no, però no, menys que res. O sigui, Champions o un ridícul tan bèstia que... Que desapareixi el club, directament. Clar, clar, clar. Hòstia, ara anem així, ara ja. Vale. Saps? Joel. Sí, a nivell esportiu. Sí, què li demanaries? Que pugi ja, però de manera fixa, el primer equip, Riqui Puig. Xumi. Pensava que diries Xumi. No, no, Riqui Puig. Riqui Puig, eh? Crec que és un nano que... Hòstia, no? La tècnica. Té tècnica. Té tècnica. Vale. Manel, Manel, vale, ja està. Manel, a nivell esportiu. L'únic que em fa il·lusió a dia d'avui és que l'Espanyol baixi a segona divisió. Sí? 2020 li demano això. I que guanyi la UEFA. Això és esportiu? I que guanyi, sí, que guanyi la UEFA. Això no és esportiu. Ah, no? Això no és esportiu. Per què no? Ah. Serà tota l'estona així? El club deportiu. Va, Magí, a nivell formatiu, aquí el Joel s'ha colat, però bueno, a nivell formatiu què li demanes? Sobretot que formin persones. Al final és el que a mi m'importa. Perquè el futbol s'acaba, saps? Però la persona es queda. També. 36. Bueno, a vegades s'acaba al mateix temps perquè es mor, no, la persona. Sí. Però vull dir, al principi vull que formin persones. A mi m'interessen les persones. Més que els jugadors. Home, i tant. Més. Joel, a nivell formatiu, què li demanaries? Aquí ho tinc bastant clar. Que marxi Riqui Puig. Que marxi Riqui Puig. És un tap.
És un tap i, a més, que és un nano que, bueno, ja ho vaig comentar en el seu moment i no... No, vas fer borrar. No, sí, ho vas esborrar. Estàs borrat, no existeix aquest tap. Però, sí, hòstia, trobo que no és el referent, no? Pel tipus de nano que volem que pugi de la pedrera. Quin és el referent? El referent són Xavi i Iniesta, nanos d'aquests com sense massa personalitat, que des de petit se'ls adoctrina molt amb el tema de... No, tu ets escolanet, escolanet. Escolanet, tu l'has de rebre i donar-la i no facis conduccions, no, tu no has de perdre la pilota, nen, i ja te la xuparàs quan siguis gran. I s'ha perdut una mica aquest esperit del migcampista de la casa. Sí. I trobo que el Riqui Puig doncs trenca amb tota aquesta tradició que també ens havia anat fins ara. Molt bé, gràcies. Tu, Manel, a nivell formatiu, que li demanaries? Sens dubte que tornin a fitxar Víctor Valdés i que li tornin a donar el juvenil A amb una GoPro a cap. Tota la que es pugui veure per Barça, sí, TV, 24 hores. Per Rakuten. Sí, que per Rakuten, sí senyor. Que el pròxim documental fos una GoPro de Valdés. Sí, coproduït amb Cosmos. Nena el psicòleg. Valdés nena el psicòleg. Cop de cap al psicòleg. Com de GoPro. Hòstia, bum. Com de GoPro. Que gestalt, ni que mierda. Sí. A nivell directiu, que, Magí, tu què li demanaries? Doncs li demano dues coses. Sí. Un bidó de benzina i un encenedor. És tot el que demano. Ui! Ui, ui, ui! Que incendiari! Ui, ui, ui. Són precursors d'explosius, això. Digues. Que renovin a Riqui Puig. A nivell directiu. A nivell directiu. Vale. Bueno, una decisió directiva. És una súplica. És una súplica que els hi faig. Pot ser que ho hagin fet tres persones diferents, la llista que... No. Són els teus desitjos. Què passa? No, ja està, ja està. No, podrien arribar a ser contradictòries. Àrees del cervell que no se't comuniquen entre elles. Sí, això és així. És així. Manel, és així. Tu a nivell directiu? Que Didac Lee confessi que no té ni idea de tecnologia i que porta tots aquests anys inventant-s'ho tot. Vivint només del fet que és un xino amb coleta. Sí. I sap dir anglès. Xinès. Sí. I sap fer stickers. Sap fer stickers. I llavors la penya ja diu... És el típic tio que el currículum té... Stickers de WhatsApp, eh? El currículum té experto SEO SEM. I ningú li pregunta, saps, si realment en sap de ser o SEM. Jo, també demano no denúncies. Jo no vull més denúncies. A nivell directiu. O sigui, no puc més denúncies. No m'ho denúncies. A nivell econòmic? Diners. No tu, la massa, el... A nivell, pues, què li pots demanar a nivell econòmic? Diners? És que... No, per exemple, que no, l'Espai Barça que no costi tants diners, o que no facin la inversió... No, però no condicionis. Jo vull més diners. Que digui el que vulgui. Bueno, és que m'ha dit, què vols que et digui? Cony, jo... Dinero en el campo, no en el banco. Tu, Joel? Jo, sobretot, mantenia a ratlla l'EBITDA. La què? L'EBITDA. L'EBITDA és un... Beneficis abans d'impostos. Que t'ho digui ell. Beneficis abans d'impostos. És un... Sí, és un indicador. Mm-hmm. Es diu l'EBITDA? No, a me. Sense la L. La L és... L apòstrof EBITDA. EBITDA? Sí, EBITDA. EBITDA. És un tema molt important, l'EBITDA. Ja està, sí, són beneficis... Earnings before interest, taxes, depreciation and amortization. Abans d'impostos. Ok. És el que vindríem a... Tu, Manel? La pregunta era... A nivell econòmic. Ah, sí, que ens absorbeixi Blackstone o un fons voltor d'aquests. Prendre pel cul. O un senyor de la guerra. Sí. M'és igual, vull dir, Airbnb. Ojalà ens compri un senyor de la guerra. Un senyor de la guerra. Un senyor de la guerra. Un senyor de la guerra associat amb Blackstone. Associat amb Blackstone. I un fons de buitre. Sí. A nivell de seccions... Blackstone és un fons. A nivell de seccions... Ho tindria tot. No, vull dir, al final... A nivell de seccions, crec que parlo en nom de tothom si dic que tornin als Barcelona Dragons. Hòstia! Crec que és una petició... Sí. Barcelona Dragons, un esport que arrossega passituds. Jo hi anava, Magí, a l'Estadi Olímpic. Sí, jo vaig anar una vegada també. Go Dragons! Crec que no només es regalava l'entrada, sinó que... Et donaven diners. Xutxes. Sí. No. Amb en Goy d'entrenador seria. No, queda entrenador. En Goy era xutador. Però ara seria entrenador. No, ara perd l'empenya. O sigui, el que seria... Amb el que hi ha, agafes 10 presos de Barcelona. Polítics. Però per què fiques els presos aquí? Tots els presos són polítics. Jo havia dit presos, jo ja no, dit polítics. No, tots els presos són polítics. No. Digues, aquests fries presos polítics, sí? I en Goy ja tens un equip. No sé ni quan juguen, quanta persona juguen. Sí, sí, Rugby a 7 o Rugby a 9. Rugby a 7. Però amb en Goy ja ho tens tot guanyat. Clar, home, és un kicker. Sembla que es diu així, eh? Podries fer com el que vas fer a temps de neu, però de futbol americà. Joel,
Digue'm. Central de dades. A nivell de seccions, tu a la carta Reis, què hi posaries? Deixar de jugar a hockey patins. No t'agrada? No es veu la pilota. No es veu la pilota. No es veu la pilota. Dos, és un esport que jo crec que no té cap sentit jugar-lo fora d'un... Osona, radi, Osona. Sí, és Osona. Fora d'Osona. Osona i... I Igualada, on quina comarca? Sí. Anoia. Anoia, Osona. També juga bé, eh? Bages. Ja està, sí, sí. Sí. A Girona juga. Dóna-me'n, si vols, una mica de... A Girona Reus. Juga, però perquè també volen, com els castells, però bé, no es fa. Vale. Però no crec que sigui el nostre business. Ara fan més grossa la porteria, vaig llegir. Ah, sí? De l'hoquei. Sí, un esport. Normal, català és hoquei. Normal, clar. Perquè estan agafant... Estàs al dia de l'actualitat de l'hoquei. No, no, és molt interessant. Aquestes altures canvia de normes? O sigui, això vol dir que és una puta merda. No, perquè perdona, saps què passa? Perdona, l'NBA va ampliar els triples fa 10 anys o així, no? Vale, també tens una mica de raó. I, a més, que els porters cada vegada... Bueno, no té raó, és que és una merda, també, l'NBA. Parlant aquest programa. Oh, no! Els porters cada vegada porten una mena d'armadures. Sí, de proteccions. De proteccions. Coquilla, clar, els ous en porten. Cada vegada han perfeccionat més la tècnica de fer-se ells mateixos com un transformer. És veritat. I llavors... Es... Acabaran portant rodes. I han aconseguit fer com una S amb el cos i cobrir tota la porteria. I poden fer una esvàstica. El porter del Voltregà fa un Volkswagen Polo. Un Volkswagen Polo. Bueno, que no, que és normal. Doncs ara la fan més grossa, la porteria. Doncs, endavant. No ho celebro. Celebra-ho, que no costa res celebrar les coses. Nosaltres no hem d'anar allà empeant imperialistes a guanyar les lligues de futbol sala amb Gavi Cairo. Funciona amb totes les seccions. I els germans Cairo. Cairo i els germans Cairo. Els germans Cairo. Són tres. Són, no sé, però vull dir, la Nissaga Cairo... Manel, tu a nivell de seccions... Jo m'agradaria inventar una mena de joc que fos que cada any sigui obligatori tancar una secció i obrir-ne una altra, per sorteig. Ah. O sigui, aquest any que ve tanquem la de bàsquet, vale. Fotem els de bàsquet a vendre a Frankfurt... I béisbol. I juguem a matar. I juguem a bobsleigh, per exemple. Obrim la secció... A matar. Lo del bobsleigh em sembla que és allò de tirar-se molt ràpid per tobogans. Que guanyen els jamaicans. Ah, sí. Això és l'esqueleton. Això és l'esqueleton. Això és l'esqueleton? No. Depèn. Bobsleigh és el que són dos, crec. I l'esqueleton és un. Van amb un trineu... I llavors tenim el curling, que ja seria el d'escombrar perquè el disc vagi... Doncs això, obrir seccions absurdes i anar-les tancant. Que el que frega és de l'equip contrari. Què m'estàs dient, Andreu? Sí. Això ho dius en sèrio? Això em va semblar entendre un dia que el que... Mira-ho, sisplau. Vale, no creu que no ho ha dit. No, ja, un tio amb ulleres... Ja no, deu fregar igual passat el, la... El que frega. Crec que el que frega és de l'equip contrari. No, però és que això hauríem de decidir si el que frega tu creus que frega perquè la pilota vagi... Bueno, la pilota. La pilota. El disc. Tampoc és un disc. Bueno, la cosa aquesta vagi més ràpida o més lenta? Clar, més ràpida, perquè sobrepassi... No, mira, el primero s'encarga de tirar les dos primeres piedras, en direm piedras, barrerà el resto de les piedras de sus compañeros i s'encargarà del cronómetro. O sigui, no hi ha taula, ells mateixos... Ah, han de comptar ells els números. Sí, Seria molt més divertit, ja ho deixo aquí... Que els que es compressin fossin els de l'equip contrari. Home, seria molt més divertit si portessin revòlvers tots i, saps? I es matessin allà. Li podies fotre un tret al genoll al tio de l'altre equip. Vale. Blood in the eyes. Vale. Joan, de veritat, que les vacances que necessites són estratosfèriques. El millor i el pitjor d'aquest 2019, ara ja no és cap dels Reis. No s'acabarà mai això, eh? Sí, no, quan se m'acabi la tertúlia. És divertidíssim. No ho dic en sèrio. No jugues, eh? No irony. Va, Magí, el millor d'aquest 2019 a nivell, home, a nivell Barça, futbol... Sempre esports. És el mateix, sempre és Messi, el millor. El millor és Messi, sempre eh? És Messi, és que no hi ha res més bo. O sigui, el 2020 també serà Messi. Serà Messi. Serà sí. Messi. I el pitjor del 2019? Tu. El pitjor del 2019... No, mira, m'ho he apuntat. O sigui, la mediocritat aquesta de que ni tan sols passen coses tràgiques, saps? O sigui que, què vols dir? Que estem instal·lats en una merda de mediocritat. Al Barça parles. Sí, de que tampoc seria passa una cosa... També, que... Estàvem al curling. Ah, no. Estàvem al tampoc curling. Passa alguna cosa que diguis, mira, ja no puc més amb aquest Barça. Saps? Ja, que ja. Va tirant i... Això és una merda. Com una agonia. Pitjor, com una agonia. Sí. Com una agonia. Mm. El desert, una travessió al desert. Sí. És que no és ni desert, és com una urbanització. Com una sàbora. Saps? És un polígon. Una ciutat dormitori. És un polígon industrial sí, de Rubí. Sí, exacte. Com una tundra. Palau de Plegamans. Estem a Palau de Plegamans. La tundra. Tu vols tundra. La travessia per la tundra. El millor i el pitjor d'aquest 2019 que et deixen? El millor, i ara és l'única cosa seriosa que diré, home, evidentment el fitxatge de Frenkie de Jong.
Ah, Frenkie de Jong. Collons, que bo que és Frenkie de Jong. Sí. Jo espero que Frenkie de Jong tingui la paciència per esperar que en algun moment doncs, desaparegui tota aquesta... tots aquests sud-americans fills de puta... No, és veritat. Ah, però és que s'escolten a l'espit de tota l'estona. Són fills de puta i, a part, són sud-americans. No relaciono una cosa amb l'altra. Llavors... De qui estàs parlant? Del Messi, del Suárez... No, està criticant el Messi. L'Arturo Vidal... Està criticant el Messi. No, home, no. El que et vull dir és que el Frenkie de Jong, si té una mica de paciència, 2-3 anys, la manija de l'equip la tindrà ell. I no Messi. I ara, doncs, s'ha d'aguantar i, bueno, doncs, tocar menys pilota de la que voldria. Surt del jardí. Tenir menys protagonisme. Però aquest nano, bueno, és que no hem vist... L'has descobert. Et vaig a dir una cosa. No hem vist ni el 33% del que pot donar Frenkie de Jong. Com a 3, periòdic. Però el que li ha passat al Jong és quan et convida a una festa que diuen, serà guapíssima, ja veuràs, vine, què tal, i arribes... I res, és una puta merda. És una merda, no hi ha alcohol a la festa. O hi ha un ponche. Ja el pare del que organitza la festa està allà mirant, saps com còmode, i tu dius, tio, això no és el que... Teus al sofà, no. El pitjor, el fitxatge d'Àlex Abrines. Qui és aquest? Em cau fatal l'Àlex Abrines. Per què et cau fatal l'Àlex Abrines? Perquè és com un tio, com... S'ha deprimit. Soc Àlex Abrines, soc Àlex Abrines. Aquest, per l'oient que ho sàpiga, qui és aquest noi? Bueno, és un... Bueno, t'ho dirà millor. És un escorta a l'E. És un 2-3, és un 2-3 triplista. Un tio que el fot allà al córner i... Jugava als Oklahoma City Thunder i l'hem fitxat per una pasta. Passa tot el partit així, amb les mates així. No, amb el Barça vota una mica. Bueno, al Barça també li van fer això, no? Sap entrar canasta, eh? No li fa escostar poc. No se li cauen. Manel, el millor i el pitjor. Entra, xop-xop, cap a la cuina. Xop-xop. A la cocina. Baby, sí. El millor del 2019 és, sens dubte, l'aparició de Víctor Font i la seva gent, que estan preparadíssims, sí. Estan molt preparats, sí, fa por i tot, de lo preparats que estan, a vegades. I té un pla estratègic. I el pitjor, no ho heu... Té un pla estratègic, i un barco a Dubai. I el pitjor... El pitjor... Un barco a Dubai, no? Un barco? Com el digui? No té un barco. No té cap barco. Té barco o no té barco? Però si viu a Granollers, ara. Clar, Manel, ara viu a Granollers. Sí, home, des de Granollers... En un pis compartit, viu a Granollers. De Dubai a Granollers, bé, xoc cultural, sí. També. El pitjor del 2019, sens dubte no ho heu dit, però és la tornada de semifinals de la Champions contra Liverpool i el gol de córner que ens van fer. Ah, sí. Aquest és el moment més pitjor, dur... Pitjor, del 2000... Sí, de la dècada, pràcticament. Com per fots, mi, ha sigut... A mi el millor... Sí, senyor. Jo diré el millor que m'ha semblat aquest 2019. Digue'm tot. Aquest t'ha semblat el millor. El 2019, a mi, el millor moment de tots és quan vam fer el directe a Casa Gràcia i el Joel va tenir un accident de moto i no arribava. I vam aplaçar 2 hores al directe perquè arribés coix, com si fos a l'Espinosa, i se sentís... Vas arribar... Vull dir, vas arribar... Això és el millor per tu del 2019, eh? Em va fer gràcia, vull dir, no em va passar res, Joel, home. Sí, home, no em va passar res. Què et va passar? Collons, vaig fer mal. Sí, home! Home, ara no... Ah, ja està! Ara, no em va passar res, Joel, ni a tu ni a la moto. No, no, qualsevol moment és bo per conèixer la gent i el que pensa. Vale, va. Has tornat com Jiménez Los Santos de la França. I el pitjor, Andrew? Sí, senyor. I el pitjor, per tu? No, pitjor no hi ha. Per tu no hi ha pitjor. Sí, home, és el de Liverpool, però no em repetiré. Vull dir, el pitjor que ens ha passat és el de Liverpool, perquè és que estava fet, era 3-0. Jo ara estava pensant que si Víctor Font es fa una casa a Granollers, li podria posar Granubai. Deixarem fer-se una piscina en forma de palmera. Deixarem aquest tema, deixarem el joc aquest, perquè és que ho espatlles, tot el que toca ho espatlles al final, Joel. Ja no fa gràcia. Al revés. Ja no fa gràcia, jugar amb tu ja no fa gràcia. Vinga, va. Vale, aquest matí Pablo Machín, ja canvio aquí radicalment, ha estat acomiadat com a entrenador de l'Espanyol després de no ser capaç de treure del pou a l'equip perico. És una falta de respecte, creieu, fer fora algú abans, o sigui, de la seva feina abans de la nit de Nadal? O sigui, és llet, no? Què us sembla? No s'ha menjat els torrons, no?, que diríem, els analistes. No. A veure, Pablo Machín, poc, Pablo però... Machín, des d'aquí una abraçada, però és un tio que va molt de guais per la vida. Sí? Sí. O sigui, és un tio que sembla que hagi inventat ell la defensa aquesta de 3 centrals, sí. I 2 carrilers. I no l'ha inventat ell. No, home, no. Amb Manxini ja la feia. Elenio Herrera. I amb Elenio Herrera el Conte també la fa. I al Brasil aquell del quadrat jugava. Garrinxa. No. No, tio, el Brasil d'Adriano, Ronaldo, Ronaldinho i Rivaldo... Jugava amb 3 centrals. Amb 3 centrals. A més, avui... I Cafu i Roberto Carlos. Sí, sí, sí. Avui corria el vídeo aquell de quan negocia amb el Sevilla. Quin? Hi ha un vídeo... Hòstia, és que ara no recordo com es deia en aquella època el director... Monchi. Fiquem Monchi. No era Monchi, sí, però bueno, era un altre. Ah, era en Caparrós.
No, tampoc. Perdona. El Càrcel, sí, exacte. Doncs aquest és el del Girona, no? Sí. Ah, cony, era amb el Girona. Ah, clar, era amb el Girona, exacte, perquè diu, perquè el tio diu que vol cobrar més, i llavors, que vol cobrar més que Estuani. I el tio diu, hombre, és que Estuani és un tio amb una carrera que fot 15 gols per temporada. I tu eres de Sòria. I Machín diu, bueno, jo és que no puedo meter goles, perquè jo, sabes, soy entrenador. I el tio diu, créeme, Machín, que eres un Machín, que eres una màquina, que tu estàs ben valorat aquí. I el tio... Pues, Se'n va al Sevilla. Tu creus, Magí, que Machín no fa honor al seu cognom, llavors? Home, és un màquina, és un Machín, però que sigui un màquina no vol dir que sigui un crac, eh? Vaja. Molt bé. Ni un figura. Ni un figura. Escolta, sona Pizzi amb força. No sé si hi ha hagut algun entrenador ja que hagi fixat l'Espanyol. Vull dir, això ho he mirat al matí i ja no ho he tornat a mirar. Ojalá aparegui amb el traje que... Efectivament. Creieu que pot ser l'entrenador que baixi a segona? Ja? Home, pot ser un entrenador macanudo, sens dubte. Qualsevol entrenador que vingui baixarà a segona divisió i, per tant, ja no l'haurien de fitxar per un any i mig, que és el que faran, sinó només per... O sigui, jo crec que el que haurien de fer és refitxar a Gallego. Sí. Refitxar a Gallego. O Paco Flores. Gallego és un tio que l'any que ve a segona t'ho pot fer bé i et pot tornar a pujar. Aquesta gent està sentenciada, jo. Sí? Però és que llavors els de l'Espanyol, si ve Pizzi, no dirien que bueno que viniste. Jo crec que no. No diran. Sona Rufete, també, eh? No, home, Rufete no. Rufete és el director esportiu. La zona que podria entrenar Rufete. Pots parar de llegir els titulars en diagonal. Sona... I Rufete han dit que podria entrenar-lo, també, tio. A mi m'agradaria l'Ardín. No, home, l'Ardín. Es veu que és borderline. Es veu, es veu. No confons amb Toni Belamazán? Bueno, una cosa no treu l'altra, en aquest sentit. Dos de dos. L'Ardín, sí, a mi l'Ardín em va dir que havia desistit. A tu l'Ardín et va dir, a tu? No, a mi se'm va dir que l'Ardín havia desistit de treure's el carnet de conduir. Mm. En plan, hi va un dia que va dir, ja no ho intento. Jo també, hi ha molta gent intel·ligent ja no. Que no mira, es pot treure. Per exemple, Jordi també Alba... També hi ha molts subnormals. Jordi Alba l'acompanya el seu pare a tot arreu, és el seu xòfer. Jo tenia una companya quan treballava al Viena, de Sal, la companya de Sal, que no aconseguia treure's el carnet i dels nervis que li posaven li van receptar marihuana terapèutica. La Verge Maria. Per treure's el carnet de conduir. I se'l va aconseguir treure? No, me la passava a mi. No, però això sí, Jordi Alba va tot arreu amb el, sí, amb el seu pare. Pare, amb el seu pare. De nit ell va amb un amic, em sembla. O sigui, entrenava amb el seu pare. No, i vull dir, els dinars, els llocs... 31 anys té Jordi Alba, eh? Sí. Bueno, perquè ell va amb la Motito. Amb la Yamaha. Amb la 49. Volaria molt que anés Jordi Alba amb un cotxe d'aquests 49. Vale. Amb un Smart. Però tunejat. Amb neons per sota. Els hi costa molt aparcar la penya que es té. O sigui, és un cotxe petitíssim. Els hi costa molt cordar-se les sabates a la gent que té aquests. Escolta, hem passat molt per... Allà a Galícia el té tothom, eh? Tothom. Sí, la gent gran s'ho compra. Ja, però ja... Tothom. Fraga tenia un d'aquests. Fraga, bueno, Fraga. Franco tenia un Smart d'aquests. Un Smart. I l'Inditex també. Com es diu el... Amancio? Don Amancio. Que ets tu, a l'Amancio Ortega, no? Amb això de les suaderes. No, sí, parlarem, i són molt pesats, la gent canvia... Sí, amics, companys, oients de la sotana. Ja us enviarem. No arribarà abans del tio, la dessuadora. No arribarà. Hem de fer-ho de vale per... Sí, vale per una dessuadora de la sotana. Ho feu un paper mà, com un sobre. Ens estan enviant mails dient, vaig reservar... Sí, ho sé, ho sé. Per això jo els dic a la gent, tranquils, està tot... L'Andreu s'està ocupant de tot. No som Zalando. No som Zalando. No som Amazon. El correu ordinari... Som a l'Express. Vale, va. Se us descolorirà el cap de la cosa aquesta blanca de la sotana? Sí, la meva ja està i no té color. No passa res. Estàs tot el dia... Ho has rascat allà, has rascat. Bueno, Barça-Madrid va jugar dimecres, que ja hem passat per alt. Sí, senyor. Ens va fotre una mica un traje a Madrid. Que és que va ser un traje trist, perquè és que ni tampoc va jugar... Jo considero que em va fotre un traje al Madrid. Molt més traje. Un traje barato, un traje durant... Emidio Tucci. Sí. Un traje... Ara, carai, sí que has pujat tu de... Sí, no! Emidio Tucci és la marca del Corte Inglés. Sí. No has tingut un traje Emidio Tucci en ta puta vida, jo. Un traje Calvin Klein. Tens un traje Calvin Klein? Bueno. Un traje Calvin Klein entallat, sí senyor, entallat. És aquell que li vas deixar un cop al teu germà? Gris Formigó, sí senyor. Què vols dir? Gris Formigó és de... Ah, Gris Formigó. Gris Formigó és de senyor que va a vendre caixes de làpides a la gent. Caixes de làpides. Caixes de làpides? O sigui, moltes caixes, no? No, la caixa de làpides. Packs de làpides. Al final els negocis han de fer... Un nicho. Bueno, doncs les caixes... Vale, a tu què et va semblar, Barça-Madrid? A mi no em va semblar que em foquessin tant. Perquè després ja anem a parlar. El Manel ens ha de parlar del tsunami democràtic i de tot el que va passar. Llavors, centrem-nos un moment en l'esportiu. Res, 30 segons, 45 segons. Com vas veure el Barça-Madrid? Vaig anar al camp. Sí, no, perquè es veu diferent vale, des del sí, camp. Arrenca. Jo ja no espero res a nivell de joc d'aquest Barça, per tant, soc ja resultadista, vull que guanyin i tal.
i tampoc em va semblar que em fotessin tant davant. No. Em sembla que l'Isco és un jugador que resta més que suma al Madrid i, per tant, vaig estar molt content que jugués. Segurament si hagués jugat un tio amb una mica més de sentit col·lectiu del futbol, pues, haguéssim perdut. I ja està. Molt bé, Manel, tu què et va semblar? Em va semblar que sí, que ens van fotre un bany, sobretot la primera part. I podríem haver perdut 0-2 tranquil·líssimament. Però pareu que tampoc eren unes ocasions que diguis, hòstia... Jo estava portant la... Escolteu ara el Magí, nois, que us ha escoltat ell a vosaltres. Jo estava portant la risa a les llars de Catalunya amb gent de més 65, que és l'audiència que tenim a l'Està Passant, perquè estava treballant. Llavors, vaig veure la segona part... Això el Toni Soler, si hi ha un Barça, no ho anul·la? Toni Soler? No, home, s'hagués anul·lat si hi hagués hagut algú totxo de Tsunami Democràtic, però va bé... Bueno, no avançaré a la secció del Manel, però va bé. Perquè el Toni Soler és molt del Tsunami? La gent ja sap que... No, perquè hi havia programa, tio. El Toni Soler no diu... Avui el Toni Soler no mana, el Toni Soler. Toni Soler és com tu i com jo, una persona humil i pobre, pràcticament. Sí, no, salveu. Jo vaig veure la segona part, val? I vaig dir... I quan vaig acabar, la penya que l'havia vist em va dir això és el millor que ha jugat al Barça. No t'has perdut res. I em va semblar lamentable, tio. Molt bé, doncs per parlar, si et sembla, dels instants previs de tot el que va ser el clàssic, crec que també després hi va haver algunes accions, el nostre reporter intrèpid s'ha preparat aquesta meravella. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gino lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Manel. Endavant, aviam, ràpidament. Dimecres passat es va disputar el Barça-Madrid i el desastre que es va viure al camp només va ser superat pel desastre que va succeir fora del camp. Tsunami Democràtic va convocar la gent 4 hores abans dels accessos del Camp Nou, sí, sense massa més objectiu que passar l'estona una mica. Es van viure escenes, doncs jo diria que força tristes, per exemple, processistes de comarques que es van gastar un dels seus 23 dies de vacances que tenen a l'any a la seva oficina de merda per anar a bloquejar literalment res. Sotaneros que ens van fer cas a la nostra arenga i van posar el cos mentre nosaltres ens miràvem tranquil·líssimament des del sofà de casa. O socis del Barça, no sé si ho heu vist això, jo he vist vídeos de socis del Barça menjant-se l'entrepà de truita molt ràpid, 3 mossegades per davant, perquè els vigilants no els el deixaven entrar, però si portaven algun tipus d'explosió. Un noi que menjava mandarines molt ràpidament. Això és tirant a trist. Sí. Llavors, el partit, òbviament, va començar amb tota normalitat i només es va suspendre durant un minut i mig quan unes desenes de professors i professores de català ja jubilats van tenir a bé llançar unes quantes pilotes grogues al camp. Zumaco de la parra de Movistar o Mediapro o la Liga, me la pela qui portés la realització, i a jugar un minut i mig. No, més enllà d'això, no va passar res. I això va ser tot perquè el que el Tsunami va batejar com una segona acció de gran dificultat es veu que era fer baixar dues pancartes amb drones a l'estadi i això no es va poder aconseguir, bàsicament perquè és la idea d'un nen de 9 anys que es pensa que la vida és el puto Fortnite. Llavors, fora l'estadi sí que hi va haver una mica de mambo, quan un grup de boixos van agredir un grup de manifestants independentistes fins que van intervenir els Mossos carregant contra els independentistes. Suposo que per un tema ja de costum, ja que ha agafat d'una mica de dinar, de costum. I va ser una acció col·legiada del que en podríem dir els boixos d'esquadra o els Mossos nois, que no sé què t'agrada més. Els boixos d'esquadra. Els boixos d'esquadra. Sí. Llavors, per saber-ne una mica més de tot això, per saber una mica més en detall què va passar exactament en aquest altercado que va haver-hi fora de l'estadi, trucarem a un vell amic del programa, que és d'Animació, que jo diria que segurament hi va ser. No sé si, Enric, el tenim al telèfon, d'Animació. Dani, què tal? Eso que dice la gente, somos borrachos, somos delincuentes, y de... Barça o muerte, dígame. Bona tarda, senyor d'Animació. Barça o muerte. Pues Barça. No, Barça o muerte. Barça. Vale. Vinga, ja, solucionat això, senyor d'Animació. Soc Manel Vidal. Era la contrasenya, eh? Era la contrasenya. Llavors, soc Manel Vidal, li truco del programa La Sotana, no sé si se'n recorda. Hombre, los calvos laportistas, ¿no? Sí, correcte. Sí, aquí us coneixem així, com aneu? Bé, anem fent, no sé. Ha caído querellita, ¿eh? Ha caído querellita y os habéis cagao. Cagaos de mierda. Cagaos de mierda. De moment, tot maricones. Maricons. Maricons. Senyor Massió, li trucava jo més aviat per parlar... No, és que sou molt valents. Sou molt valents, ¿eh? Con el micro. Però sin el micro, ¿qué sois? Dímelo tú. Cagaos, no sé, cagaos. Cagaos. Jo li trucava més aviat per parlar del cagaos. Sí, del partit de dimecres passat. No sé si el va poder veure vostè.
Clar que vaig veure el subnormal. El vaig veure allà, bueno, vaig entrar pues, a la mitja part, més o menys, i el vaig fruir, el vaig gaudir, i li vam fotre un banyo a los madridistas hijos de puta, que home, flipas, ¿sabes? Un bany no sé jo. Quisieras... ¿Cómo que no? Un bany no, jo no en diria un bany. Un no sé... bany que flipas, nen, lo que yo te diga, Don Limpio, que pareces el Don Limpio. també t'ha dit que al minut 25 de la primera part me vaig pujar la Mitsubishi, ¿sabes? Perquè la Mitsubishi tarda, pues això. 20-25 minuts en pujar meva, sí. O sigui, tota la Mitsubishi me va fotre tot l'hostió. Ah, pues això, 25 de la meva part, va entrar tota la sudoració i la basarda, la paura que vaig passar. Bueno, se te mesclaven realitats, no? O sigui, estava al camp, estava con los mamporros, con los separatistas sí. de los cumbas, de, sí, sí. de los apoyarraos aquells. Precisament... Era com dir, estic lluitant a tres batalles a la vegada, saps? No sabia on lluitar més, on no sabia on lluitar. Precisament li volia parlar d'això. Què va passar exactament en aquesta mena de baralla que hi va haver al carrer? Bueno, pues que estàvem... Nosaltres estàvem, ja t'he dit jo, sempre pacíficament, amb el bar, amb els companys, que no podem entrar a l'estadi per un tema que estem fitxats per Mossos, bueno, ja... I de sobte, pues comencem a veure pues, los mermaos indepes, que fora feixista, que no sé què, de nostres barris, que no sé què. I clar, vam sentir interpel·lats. Jo me vaig sentir interpel·lats, fora feixista a l'altre barri. Però que el barri és tuyo, que agafem el Harry, el Pirri, no sé què, i agafem i vam exclamar pues, en gran vigor. Però com que fora feixista? Sean hijos de puta los maricones estos. Aquest era el nostre càntic. Millorable. Però com que fora feixista? Seran hijos de puta los maricones? I llavors vam sortir a calentar-li la jeta. Però perquè ens van interpel·lar ells a nosaltres, eh? Uh-huh. I... Si tu me dius fora del nostre barri, dos, una cosa, el barri és teu? El barri és teu? És una pregunta que no... Limpio. No. El barri és teu? No, el barri és de tots. Pues ja està, tu qui és per dir-me fora feixista del... Ara que diu això del feixisme... El cas és que jo em pregunto... És una pregunta que ens van fer ja fa uns programes aquí a la Sotana. Vostè què es podria... Va, tio, que perdo la concentració. El que jo em pregunto és, vostè què es podria dir que és més aviat feixista? No, a mi no me faltes, hijo de puta. Jo soc feixista del tot. Jo soc feixista de pies a cabeza. Feixista de darme asco los moros, los hippies, los maricones... com el Guardiola... Sí, vale, d'acord. Vostè que és... Sí, d'acord. Xavi Hernández. També. Vostè és feixista, però no, també Xavi Hernández, què? Vostè és feixista, de los pies a la cabeza, sí. Però també és antipolicia. Si en un conflicte sí, entre sí. independentistes catalans i Mossos d'Esquadra, vostès amb qui van? Tia puta, eh? És que m'explota la cabeza, eh? M'explota la cabeza, eh? M'ha situat el conflicte en un plano multilayer. O sea, no sé cómo ser vertical en las capas que m'has puesto, ¿sabes? No. No, la veritat és que odio no. La policia, odio... Es que no sé, tío, no sé. Vale. No sé. Doncs, bueno, pensi-s'ho... Con la muerte. Con la muerte. O sigui, Barça o muerte, en aquest cas, seria? Muerte. Vale. Llavors, muerte. Ja ho tindríem, senyor Massió. Bones festes i bon any, si no ens veiem abans. Espero que no. Bueno, bones festes. Si vols dir que el meu barcet de Nadal... Vinga. Que l'inscrit dient a tot el lic... Vinga. L'escola és tancada. Hi ha llum al carrer. Quan apunyalis amb navalla, gira-la per acabar-lo de fer bé. Barça o muerte. Moltes gràcies, senyor Massió. Barça o muerte. Que la pagueu entre tots. Barça. Vale. Home, ara feia dies que no en trucàvem, eh? Sí. Ara feia dies que no en trucàvem. Està, igual. Està igual, eh? Per algú devia ser. Està completament igual. Afònic sempre. Com... Podria ser Víctor Valdés, també, eh? El sí. Ens agafa el telèfon. Va, anem pel consultori. El primer que ens van enviar, aviam. Perdona, hi ha l'Espanyol? Sí, ara baixa. Bueno, vindria a ser l'humor. M'agrada. L'humor. Res a dir, vull dir, anem a l'alça. Gràcies.
Au, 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 sotaneros. Lluny de preocupar-me del Barça i del futbol, que no ens enganyem, tal com estan jugant últimament, a ningú li interessa, a ningú el preocupa aquest equip. Està caminant. M'agradaria preguntar-vos, que ara que s'acosten aquestes festes de germanor i familiars, quanta estona passareu borratxos durant aquests dies de Nadal, Sant Esteve, Any Nou, Reis i tot això? Vinga, bon Nadal, bones festes. Qui s'emborratxa per Reis? Jo no. Ningú, jo no bec, eh? Tu no veus en general? No, home, no. No. Tu, Manel? Jo a vegades sí que m'agrada. No, però aquestes dates, no, aquestes dates, coi. El pontillo. Xorrit amb alegria. Piripi. Xispejar una mica de xispets. Digues, aquestes dates, t'ha preguntat per aquestes dates. No l'he escoltat. Jo m'emborratxo per Cap d'Any perquè sóc de classe mitja cutre i m'emborratxo el dia 31 de desembre tota la puta vida. Vale, tu, Joan? El dia de Reis. No entenc la pregunta, que quanta estona sumant totes les, sí. Totes les hores? No sé, és igual, és un noi que estava corrent. 9 hores. 9 hores, Magí. Jo ja no distingeixo quan vaig borratxo. No, poc. I realitat? 10 minuts. Igual. 10 minuts. Anem a per l'última nota. Sotana, ja que no voleu fer la festa dels Patreons, no. I ara que sou mediàtics, per què no feu un partidillo, rotllo de marató, allà a la Mailand, de la Sotana contra una selecció de convidats? Què et sembla? És una molt bona idea, eh? És una molt bona idea, si volem, o sigui, acabar, hòsties. L'home, la Sotana, que... contra gent que convidem nosaltres. No, ja ho he entès, ja. Vale, tu, Magí, de què jugaries si féssim un partit de... D'espiazó! Per què ara m'ha fet gràcia imaginar-te jugar de futbolista, igual que futbolista. No, Magí, de futbolista no. No tens tampoc ni... No, és igual, no em miris així. No tens molt de flavor. No desprens, que siguis bo. Bueno, pues igual també és una sorpresa. Vale, o igual no. Que munti ell el partit i nosaltres ja ens afegim. No t'enfadis, tio. No, ja no, Magí, juguem a bàsquet, que bàsquet sí que domines. És que no entenc aquest bullying. Ara, una cosa, allò de la festa. S'està preparant. S'està preparant. Està al caure. El 2020. Està al caure. La festa d'hivern de la Sotana es farà. Sí. Es farà. I la festa d'estiu de la Sotana del 2020 també es farà. També es farà, eh? Vull dir, aquestes dues es faran. Per tant, ara, un cop ja tancat d'aquest consultori, vull dir, aquesta mena de tres coses que hem agafat, anem a veure què ens porta avui el Magí. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Secció de Magí. Quin iPad, que portes? Avui porto un... Sí. Avui portes un iPad petit. L'iPad mini aquest, que és el pissapapel més car de la història. És una puta merda. T'has enfadat, Magí? T'has enfadat? No, ja ho sé. No tornarem a parlar més. A veure... Ja parlarem a casa. Què portes avui? No m'he enfadat. Vale, ja ho sabem. Que porto el... O sigui, ja és per petició popular, crec, perquè estic una mica fins la polla i cada cop que surt Espiazo a parlar a la mitja part, tothom m'envia el puto vídeo d'Espiazo. Llavors porto el... Qui t'ho havia de dir que moriria d'èxit aquesta imitació? Llavors porto el balanç de l'any. Sí. Va, tots fem balanços. Sí, no? Ho hem fet aquí, ho hem fet. Finals d'any, no? Toca fer balanç. Doncs porto el balanç de l'any de Jon Espiazo. Oh. Llavors, una persona normal, doncs tu fas balanç de l'any doncs, a casa, de tranquil·lis. Tranquil·lis. No? Pues, fer una cervesa i tal, no? Vale. Jon Espiazo no és una persona normal. Llavors, el que veurem ara és que vosaltres us heu d'imaginar que Jon Espiazo ha anat de vacances a esquiar a la Molina, val? Amb el seu gos, que és un San Bernardo, que es diu Iñaki, vale, que porta... Saps aquests San Bernardos que porten un barrilete aquí? Sí. Doncs porta patxaran. Vale? Llavors, la idea és que a Espiazo hi ha una llau... A la Molina. Hi ha una llau a la Molina, Espiazo es desperta i veu el seu gos, no? Allà, lluitant entre la vida i la mort. Llavors, Espiazo agafa el seu gos i ha d'anar caminant fins a la civilització, fins a la ciutat esportiva, amb el gos, i llavors li van passant imatges de l'any. Amb el gos a sobre, després de la llau, eh? Sí. Llavors, vosaltres... Sant Bernardo. Des de la Molina fins a Sant Joan d'Espí. Que es diu Iñaki, sí. Val? Llavors, heu d'imaginar-vos paisatges nevats. És molt ambiciós, això, eh? Igual és el més ambiciós que he fet mai, igual surt fatal. Bueno, no, però ens imaginem paisatges glaçats, no? Neu fins... Ben... Cota què? Cota 1000. Cota 1000, per exemple. Vale. Cota 1000. Vale. Cota 1000. Cota 1000. Llavors... tot això que sentirem són els pensaments d'Espiazo. La banda sonora triada, com no podia ser d'altra manera, és de Vivaldi, l'hivern de Vivaldi. Oh, perquè no pagues drets, és tan vell que no pagues drets. Vale? Ningú t'ho reclama. Vivaldi. Llavors això, és un allegro ma non molto, com no podia ser de cap altra manera amb Espiazo. I ara l'amic Enric ens tirarà el Vivaldi. Uita-la. Aquesta tragèdia.
Hola. ¿Dónde estoy? ¿Nieve? Mucha nieve. Desierto de hielo. Infierno blanco. Irache. Iñaki. Mi San Bernardo, Iñaki. ¿Qué te pasa, Iñaki? ¿Por qué no respiras, Iñaki? No. No, Iñaki. No. Oh, tragedia. Fatalidad. El cuerpo maltrecho de mi San Bernardo, Iñaki, yace en el infierno blanco. Debo coger fuerzas. Abro el barrilete y bebo pacharán. Cargo a Iñaki en brazos. Cuerpo frío. Pacharán caliente. Echo a andar en infierno blanco. Tantos recuerdos. Tantas memorias. Dembélé comiendo pizza del Papa John's. Artur Melo no está jugando porque le pica la cuca. Luis Suárez baja más lento que el camión de la basura. Ernesto me invita a ver vídeos de scouting y me enseña fotos de cabezas de cerdo. Y Messi, siempre Messi salvándonos el culo como olor a cepán en mitad de la noche, viendo jazz al estudio. Anus horribilis, anus aspiazus. Víctor Valdés me dijo, aparta vejestorio, y me dio un cabezazo. No dije nada. Ay, que me perdute. Me devolvieron mal el cambio en cafetería. Dije que era propina de 45 euros. Demasiado tiempo aguantando, John. De hecho, ni siquiera me llamo John. Ernesto me empezó a llamar John por error y no tuve valor de corregirle. Todos me llaman John, pero me llamo Iñaki. Iñaki. Como mi San Bernardo. Este verano traté de suicidarme conectando un canalón de plástico a tubo de escape hasta la ventanilla de mi Dacia Logan, pero se caló el motor. Traté de repetirlo más tarde, pero recordé que me había cambiado el coche por un Prius. Sale mal. Siempre sale mal. ¿Quién me está boicoteando? Pensamientos oscuros en la nieve blanca. ¿Sabías que los esquimales son capaces de distinguir entre más de 30 tipos de cocaína? Veo la ciudad deportiva al fondo del camino. Iñaki en mis brazos. Me quedo sin fuerzas. Caigo desplomado sobre la nieve. Me desmayo. No puedo más, Iñaki. No voy a conseguirlo, Iñaki. No. Tinieblas. Iñaki. Me desmayo. Despierto en Ciudad Esportiva, enrollado en manta. Una mano me abofetea en la cara. ¿Irache? No. ¿Iñaki? Tampoco. Una figura emerge a contraluz. ¿Es posible que sea él? ¿Es posible que sea mi buen amigo Ernesto? Es Messi. Siempre Messi. Messi se acerca y me acaricia el pelo y me dice John. Le digo, soy Iñaki. Me dice John. Fui yo, Lionel, quien te salvó de infierno blanco. Fui yo quien ha estado salvando a Barcelona. Fui yo, Lionel, quien también te salvó a ti de tus intentos de quedarte muñeco. Todos estos años. Le digo, gracias. Me has enseñado tanto, Lionel. Y yo también quiero enseñarte algo a cambio.
Aprendí cosas en Infierno Blanco, Lionel. Le digo, Lionel, ¿sabías que los esquimales son capaces de distinguir entre más de 30 tipos distintos de cocaína? Y Lionel me responde, claro que lo sabía, John. Me lo dijo Gerard López. Si algú si pots oferir donar-te suport públic en aquesta campanya, tu necessitaria... La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Puta orfebreria. És orfebreria. Quanta vanguarda, també. Quanta vanguarda. Quantes hores hauria de passar jo per poder fer això, eh? Quan ens ha escrit el curling esportiu Sant Cugat. Home, i què diuen? De Sant Cugat. Estimats integrants de la Sotana, esteu convidadíssims a participar en la propera trobada que fem. M'encantaria. No, aviam gràcies. Si dignifiqueu aquest esport, que el que és nosaltres... No. Tres punts. Això sí que seria guapo. Hòstia. Reverb. Sembla Déu. Curling benèfic, però els diners que vagin pel curling, que està putudíssim. Home, però ja podríem fer una escapadeta allà a Sant Cugat, doncs, eh? I fer una miqueta d'escombrades. La penya Sant Cugat porta sant, una cu i un gat al cotxe enganxat. Això és veritat. Pinxar-li la roda, eh? Sí, sí. Per xocar des de darrere. Joel, que és la teva secció. Que què passa, que company? Està llegint un mail de l'equip de Gestel. Perdoneu-me. I ara l'NBA Fantasy. Vinga, va, arrenco, eh? Arrenco. De veritat. Ben Ricky Rubio en Game Time Decision. Va. Amics, per favor. No. Ricky Rubio ja està healthy. Amics, demà passat ja és Nadal. La Sotana no és aliena al Nadal. No. El canallitisme, ben entès, no està gens renyit amb la tradició. Crec que parlo en nom de tots quan dic que ens agrada el Nadal i volem que el programa, doncs, quan arriben aquestes dates, es deixi impregnar de l'esperit de joia i magnanimitat que inunda els nostres cors durant aquestes dates. L'any passat ho vam celebrar amb una Nadala dedicada al president Bartomeu. Sí. Sale mal? No va anar bé. Llavors, amb els companys hem pensat que, òbviament, n'havíem de fer una altra i fer-la amb propòsit d'esmena, perquè el Nadal és temps d'amor i de pau, és temps de concòrdia, són dies per deixar enrere velles rencilles familiars. Uh-huh. I què són, si no, rencilles familiars, Andreu? Què són? Aquests petits malentesos que arrosseguem des de fa temps ja amb el president Bartomeu. Doncs no. Això, Manel. Rencilles. Rencilles familiars, el típic malentès entre membres importants de la família barcelonista, i és per això que aquest any no només hem decidit tornar a fer una Nadala, sinó que hem volgut tornar-li a dedicar al president Bartomeu. Manel. No, sí, però fent-ho enguany, com ja he dit, amb la intenció que representi un primer pas en el que ens agradaria que fos l'inici d'un apropament de postures, d'un adonar-nos que al final tots remem amb el que remem, però tots remem... Cap allà mateix. Cap al Barça. Ah. Eh? Sí. I tots som... O sigui, el Barça és un barco i nosaltres estem remant tots en aquell barco. Tots. Pues igual uns estan... Cap a diferents direccions, no? Igual un està en un camarote, l'altre amb l'altre, però... Crol, papallona... Brassa, papallona... El que sigui. Estils. Quants estils hi ha? Quatre. Sí. Tampoc n'hi ha més. No. Vale. El gosset, pot ser el capítol. Per tant, aquesta nova Nadala, que per cert porta per títol Josep Maria Bartuamor, va dedicada a tu, estimat president, esperant que t'agradi i qui la interpretis com el que és, un missatge empàtic i de bona voluntat que ve a dir, doncs, això, que ja t'hem entès, Josep Maria, i que esperem que tu també ens entenguis a nosaltres i poder fer així, entre tots, un Barça millor aquest 2020, que esperem que vingui, doncs, carregat d'èxits esportius, institucionals i, per què no, també personals. No vull més denúncies. I per també... No. No passa absolutament res. Vale, aleshores, he portat una sorpresa. Espera, que el Joel ara, per la gent que això ho escolta per iVox, de la seva butxaca màgica... No pot ser. Oh! Que maco! Sí. Oh! Això és per l'Andreu perquè no li cabrà el gorro. Tu tens una pandereta. Oh, el Magí té una pandereta. Em puc treure els cascos, tu tens un gorro. La pitjor pandereta. Tu tens un altre gorro. Estic molt content. Molt bé. Tu tens un altre gorro. No m'hi cap a mi. No tens un altre gorro. A mi no m'hi capen els gorros aquests. Jo sí que tinc un gorro. Veus? No, heu vigila. De vigilar, clar, amb els cascos. Per tant, primer us poseu el gorro i després els cascos. Però poc que calen els cascos. Molt bé. Les estrelles estan de quedar davant. Magí, em penso. Vale. Aleshores, ara l'Andreu agafarà la guitarra i cantarem la Nadala.
Heu d'estar molt atents. Hem de cantar nosaltres també. El primer estribillo el diré jo. Vosaltres l'heu de processar. Ja està l'etiqueta, eh? L'heu de processar perquè és molt fàcil. I després, a partir d'aquell moment, heu de cantar l'estribillo a cor que vols. La tornada. I la pandereta, com molt bé sabeu, pues com, pues tocant-la, pues com tota la vida s'ha tocat la pandereta. Vale? A veure... Momentet que fino. Fem una mica de proves de so de pandereta. Passeu-li una mica el micro a l'Andreu. Ah, sí. Però tu no cantes? No, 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 ell toca la guitarra. Vale, nosaltres ens hem de quedar amb la tornada i llavors repetir-la. La tornada. Com la primera la canto jo, exacte, vegada. Perquè va quedar molt bé, sí. I ho tornarem a fer. Passa que explica jo no, què t'ha inspirat. Ah, bueno, m'ha inspirat, doncs, això, les ganes, i ho dic molt seriosament, també perquè ens interessa a nosaltres, doncs intentar, per què no? Ja que el Bartomeu, l'altre dia es va fer una foto amb aquell youtuber. Que se'n van fotre d'ell. Aquell youtuber, I de cop i volta es van fer col·legues. Per què no un dia, Manel, nosaltres, doncs, fent-nos una foto amb el Bartomeu, pues amb algun objecte representatiu de la cunyeta, no? Com per exemple què? Per exemple, un subnormal de fang, per exemple, podria ser. No passa. No recordo que li diguéssim subnormal. No, un subnormal de fang. Ah, vale. No, però pensava que... Un subnormal de fang. No, doncs com el caganer, Joel, la típica figureta... Joel, jo crec que hauríem de començar. Encara no hem començat. Faig una ronda primer. Toca bé la guitarra, toca-la fort, perquè no la sento. Rimment fort. L'altre me la vas trencar. I em fas el gesto, eh? Baixa el micro. Em fas el gesto, eh? La cançó amb la qual es basa aquesta Nadala... Està molt bé. Ah, sí, és una Nadala, està basada una altra vegada amb el Bartomeu, el petit bailet. Com es diu allò? Petit bailet. Però aquesta vegada es diu Josep Maria Bartuamor. Vale. El títol és... Normal de fang. Vinga. Jo sóc el Josep Maria, no m'agraden les cançons que amb l'excusa de fer la gracieta m'atemptren contra l'honor. Xerrampim, xerrampim, xerrampia, xerrampim, xerrampim, xerrampó. Si us fiqueu amb el Josep Maria, rebreu una citació. Sóc un home de consensos, he portat la pau social i he salvat d'alguns moments tensos fent cara de subliminal. Xerrampim, xerrampim, xerrampia, xerrampim, xerrampim, xerrampó. Si us fiqueu amb el Josep Maria, rebreu una citació. Sé que tinc molt poc carisma i problemes d'addicció, però això no treu que mereixi respecte i educació. Xerrampim, xerrampim, xerrampia, xerrampim, xerrampim, xerrampó. Si us fiqueu amb el Josep Maria, rebreu una citació. M'he de sentir dir no vita, se m'acusa de mentir. Jo només vull presidir el Barça sense que se'n riguin de mi. Hey! Xerrampim, xerrampim, xerrampia, xerrampim, xerrampim, xerrampó. Si us fiqueu amb el Josep Maria, rebreu una situació. Xerrampim, xerrampim, xerrampia, xerrampim, xerrampim, xerrampó. Si us fiqueu amb el Josep Maria, rebreu una citació. Bravo! Presumptament tot, eh? Presumptament tot. Josep Maria, t'estimem. Convida'ns un dia al palco, com a l'Aura on play. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Bueno, tu et deixes... Ja t'has tret els cuernos? Sí. Que te'n fa vergonya? No, vols que me'ls deixi? Sí. Ah, ja està, doncs me'ls deixo posats. Ets com el Rudolf. Sí. No sé què sembles tu, però, noi. Està suant, eh? La gota gorda, company. La gota gorda. Va, acabem el 2019, si us sembla, amb el joc de les portades. Home, com acabem... Sempre és un plaer. Farem dues rondetes. Sí, farem ganes de treballar.
Llavors, comencem per tu, si et sembla, Magí García. Magí. Uf, quin gall que m'ha sortit, eh? Sembles el Guardiola, ja. Fas l'Excel, eh, Magí? Estic fent l'Excel. Va, l'octubre del 2018, la selecció espanyola guanyava per 1-4 al País de Gales amb dos gols de Paco Alcácer. Que des de que havia fitxat pel Borussia Dortmund feia gols sense parar. Mundo Deportivo va titular Paco, el Kaiser. Mira'l. El públic ha dit Mundo Deportivo, eh? Mundo Deportivo, sí, és veritat. Sí, Paco, sí, sí. És veritat. El Kaiser. És cert. Correcte! Sí! Bravo, Magí, hòstia! Te lo mereces! Te lo mereces! És com quan guanya el Manresa. El Margatània. El Margatània, que són els nens aquells. Qui són aquests nens? Aquells nens. Especials. Especials. Subliminals. Va. Magí, ai, Joan, ets. Digue'm, company. El 20 de juliol del 2009, Andy Schleck guanyava l'etapa de muntanya dels Alps i Carlos Sastre, guanyador del Tour de l'any anterior, perdia 4 minuts i deia adéu a la victòria a París. Amb aquella... no? No, aquell era Beloki. Era Beloki. El diari Marca titulava Desastre. Desastre. Mentida. Mentida, me l'he inventat jo? Sí. Desastre? Sí. No te la creus, no te la colo? Sí, no me la colo. No te la creus, no te la colo? Correcte! Correcte! Soc pràcticament invencible. És que ets una bèstia, eh? Manel, no me miris. L'estiu del 2012, Álvaro Domínguez, central de l'Atlético, fitxava per l'Hertha de Berlín. Després de 4 mesos, el jugador espanyol no gaudia de minuts i no es va adaptar al futbol alemany. Va fer unes declaracions demanant el seu traspàs. El diari es va titular Arto de Berlín. És bona aquesta, eh? Arto de Berlín. Hertha, Arto. És correcte. És correcte, no ho diré jo. És veritat. És veritat? És veritat. No! No! Mare meva, però què tonto, Manel. Magí, la temporada 2000-2001, l'Espanyol de Cornellà portava una dinàmica molt bona al primer tram de la Lliga, encadenant 4 victòries seguides i només una derrota. Paco Flores, el seu tècnic, home, va dir... va atropellar una iaia, Paco Flores. Com? Què vol dir 4 victòries seguides i només una derrota? Que va començar dels 5 partits, va aconseguir una derrota i després va fer 4 victòries. Et sembla bé? Bueno, no, jo pregunto. Vale. Què dius de si va fer una... Ah, t'ho has inventat. No. Va atropellar... Però... de veritat, això no se sap. Kluivert també. Això és veritat. Què vol dir Kluivert també? Kluivert va atropellar una senyora. No he dit quin Paco Flores jo, eh? Vale, doncs el Paco Flores... És igual. Vale, Paco Flores, el seu tècnic, va dir a la prèvia d'un Espanyol-Barça que aquell partit els donaria pistes de si aquella temporada l'objectiu era classificar-se per Europa. Sí, senyor. Mundo Deportivo va titular un partido pa coronarse. Paco coronarse. Un partido. Jo aquí no sé quina cara fer-te. T'ho has inventat. Està fàstic, que em figa. T'ho has inventat. M'ho has inventat. Vols fer 2-2, company? Atenció al Magí, que pot fer 2-2. El primer cop, eh? Correcte! Toma! Toma! Ei, deien que no arribaria res a la vida. I mira, mare. Mira't ara. Dos seguides. Joel, fa unes setmanes el Parma va guanyar el Nàpols després de l'acomiadament de Carlo Ancelotti i la contractació de Gattuso. El diari italià Tutto Sport va titular Parma Letale. Parma Letale, oh. Parma Letale. Parma Letale, oh. No, Italia no. Ah, no, els italians acaben les frases amb A. Com el Lluís Canut. Ah? Parma Letale. Parma Letale, el Tutto Sport. Tutto Sport. Sí, és correcte. Això és veritat, és veritable. És versemblant. És versemblant, eh? Sí. Correcte! Toma! Toma! Quina sort que el Manel ha fallat una, eh? Perquè és que si no... Bravo. Jo no, ja me veia... Ja podem donar la mà perquè ja... Manel, el 4 de febrer... Quantes rondes hi ha? Ja està. Aquesta és l'última? Sí. El 4 de febrer del 2004, el València guanyava per 2-1 el Racing de Santander amb dos gols de Mista, que acabaria sent màxim golejador espanyol aquella temporada amb 19 gols. Excuse me, Mista. El diari ja es va titular... Parem amistat, tu. Amistat, con el gol. Amistat, con el gol. Vull que respongui aquell tio del públic. Ep. Vine. Bueno, però agafa aquest micro del Magí. No, fins aquí. Ah, fins al Manel. Fes la volta a l'estadi. Espera't, que no vegi el... Però per què? Bueno, mira. Li ha tocat. El Manel és així de showman. Com te dius? T'has avorrit una mica avui? No. Agafa el micro. Com te dius? Plorat. Guillem, d'on vens? Manresa. Vale. De Manresa. Vale. El 4 de febrer... Repeteix-li, sisplau, Guillem. El 4 de febrer... No mires la pantalla, cabron. El 4 de febrer del 2004, el València guanyava per 2-1 el Racing de Santander, amb dos gols de Mista, que acabaria sent màxim golejador espanyol d'aquella temporada amb 19 gols. Sí, senyor. El diari ja es va titular Amistat, con el gol. Com ho veus, tio? Jo crec que és cert, eh?
Tu creus que és cert? Sí. Guillem diu que és cert. Guillem dius que és cert. Estàs segur? Sí. Em deixaries en ridícul, eh? Si no ho fem malament. Bueno. I has fallat un, ja està. Vale, tens raó. Ja no perdem. Tens raó, tens raó. Si falles el tonto és per tu, no per sí. No, no, és compartit, és compartit. És compartit. No seré el primer cop. Què? Que et diuen tonto, no seré el primer cop. Que he dit veritat, no? Que 50 persones et criden tonto juntament amb una altra persona, no seré la primera vegada. Diu que és veritat. Que és veritat. Amistat con el gol. Amistat con... No! No! No, i aquí respectem a la gent. No. Va, escolta, doncs s'ha acabat el programa del 2019, tot aquest periple que hem fet durant... Sí, l'any s'acaba el 31 de desembre. Quan tornem? És una mica de balanç. Mira, tornem el dia 13 de gener, el 31 de desembre i el 6 de... No faré balanç, Joel, no cal que em vagis insistint. Deixa'm aprofitar per demanar disculpes a la gent que va comprar entrades pel dia 30... Comprar entrades. El 30... Va reservar entrades per venir aquí dos dies. El 30 i el 6. No fem programa, per tant ja us reubicarem. Home, i tant. Veieu que sempre som més dels que diem que... Perquè portes tu gent, també. Aneu enviant coses. Ens veiem l'any que ve. Lo de la festa és veritat. Lo de la festa és veritat. Segurament es farà abans de que acabi l'hivern. Abans quan acaba l'hivern? El 21 de març. El 21 de març. Bueno, hi ha temps, eh? Bastant abans. No! Hi ha temps. Bueno, ja, ara l'hivern ja sempre ha sigut així, eh? Sí, però ja saps sempre, tu que les estacions intermitges estan desapareixent, Andreu. Sí, per això, per l'hivern no. Això és veritat, eh? Manel, no em miris amb aquesta cara. Vale, però si estan desapareixent dura fins al 21 de juny. Els animals van fins al 21 de juny. Hi ha cigonyes que ja no saben on t'han de migrar. Vale. Joel, perquè em fan senyals de tot arreu de que hem de parar això, ja, perquè si no em mataran. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. A tu. Gràcies als oients, moltíssimes gràcies. Hem fet el Patreon, hem fet una comunitat preciosa de gent incel que ens apoya cada setmana. No li vols donar les gràcies a l'Andreu. I al final tot això és possible gràcies a l'Enric Usó. Un aplaudiment, sisplau. Bravo! Enric Usó. Bravo! Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tu estan innocents, això ho diu, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.